Produccions Aula Virtual presenta... El curs virtual de procediment administratiu. Ei, que he dit curs virtual? Ai, perdona, perdona! Em sembla que no anem gaire bé. Podríem tornar a començar? Ara sí! Curs virtual de procediment administratiu. Ho saps que hi va haver un canvi de normativa sobre el procediment administratiu i sobre el règim jurídic de les administracions? Sí, tant que ho sé! I saps quines són les lleis que conformen el nostre marc de funcionament actual? Doncs clar, la 3092, la 3089... Què? No! Són la 39-2015, la 40-2015 i la catalana, la 26-2010. Ui, veig que estic una mica desactualitzada. Doncs fes el curs virtual de procediment administratiu. Pensa que aquest curs t'ofereix una visió general de tota la normativa de procediment administratiu vigent a Catalunya i et resoldrà molts dels dubtes que puguis tenir en la feina diària. Ah, sí? Com ara quins? Per exemple, explica com s'han de computar els terminis. Ah! Com s'han de fer les notificacions. Oh! Com funciona el registre electrònic. Ai, sí, que haurem de fer tot electrònic! Precisament! Per això també explica, per exemple, quines són les característiques d'un document administratiu electrònic. Va, que ja vull començar el curs! Doncs per anar fent boca, pots llegir els continguts de consulta del curs que trobaràs en línia a l'espai de formació oberta de l'aula virtual. L'espai què? L'espai de formació oberta. El trobaràs a... Espera! Apunta! Sí. Virtual. Punt. EAPC. EAPC. Puntcat. Molt bé, ja ho tinc. Curs virtual de procediment administratiu.